Nosaltres vam rebre formació a la Universitat, a la Politècnica de Castelldefels, sobre un programa de realitat augmentada que es diu Metavers. L'activitat que he planejat jo és de buscar gent que tingui certs objectes. Llavors, la dinàmica és que hi ha un robot que ha perdut la capacitat de reconèixer objectes. Llavors, a partir d'anar buscant gent que tingui aquest objecte, el robot va avançant i va reconeixent altres objectes. Llavors, l'activitat acaba dient que el robot ja s'ha reparat. Estem fent un lloc que tenim que buscar a un robot amb les tablets i per exemple, i a dalt et posa, per exemple, et tens que fer una foto amb el teu amic. Si no te l'has fet, pues et posa una cara que ho has fet malament. M'agrada més a mi fer classe com hem fet avui i ens ho hem passat molt bé. El que fan els nens és una cacera d'angles i hem fet una mena d'aplicació en la qual els nens han de capturar un codi QR sobre una aplicació en Metaverse i en aquesta aplicació sortirà un personatge que els diu que han de caçar un determinat tipus d'angle, o angle recte, o angle agut, o angle obtús. En funció de l'angle que els digui que han de capturar, s'obrirà la càmera i han d'anar per l'escola buscant o angles rectes, o aguts, o obtusos. Amb una tablet es té que fer una foto al codi QR i anar a una aplicació. Per fer l'activitat hem de tenir aquest mapa amb les plantes i amb una creu a base del puesto que et toca hi ha un codi QR i això l'has d'escanear i després fas fotos dels angles.